Bona nit, benvinguts un dia més a Fem Via, un programa del Punt Avui Televisió en col·laboració amb l'Assemblea Nacional Catalana. Ja us heu trobat a la Gigafoto? Recordeu que cada dia, des de primera hora de la tarda, l'emetem completa, tram a tram, aquí al Punt Avui Televisió. Avui parlarem del País de Tots, un projecte de l'ANC per explicar les raons per la independència a indecisos i no convençuts. Que Catalunya esdevingui un estat independent no només és possible, sinó que és necessari i només depèn de tots nosaltres. Ens acompanya la Irene Martín, coordinadora del projecte El País de Tots. Bona nit. Bona nit, Igor. Doncs comencem pel principi. Què és exactament aquest projecte, El País de Tots? Doncs bé, de fet ja ho has explicat, molt ben explicat, per tant, en certa manera em limitaré a reproduir el que has dit, però El País de Tots és el projecte de l'Assemblea Nacional Catalana per ampliar i per consolidar la majoria social a favor del sí i sí, a favor en primer lloc de la consulta i en segon lloc de que la gent voti sí i sí, i a més per garantir la cohesió social en la futura Catalunya independent. Aquests dos serien els objectius principals d'alguna manera d'aquesta campanya, d'aquest projecte. Exacte, o sigui, ens centrem en aquests dos ítems, que són, d'una banda, allò que ja sempre ha estat la tasca de l'Assemblea, ampliar i consolidar la majoria social a favor de la independència, i de l'altra considerem que és molt important també la garantia de la cohesió social en la Catalunya independent, no tan sols perquè visibilitza que estem fent un camí i que aquest camí finalitzarà amb la consecució de l'estat propi i que en aquest estat propi serà el país de tots. Tots haguem votat el que haguem votat, ens haguem abstingut, tots formarem part d'aquest nou país i per això hem de garantir la cohesió social en aquest país nou. Molt bé, i tot això, com ho fareu? Quina és la idea? Com està una mica estructurat? I de quina manera es anirà construint doncs, tot aquest projecte? Doncs mira, com deies tu també al començament, hem de tenir molt clar que això depèn de nosaltres. És a dir, i aquesta és la virtut i també és la responsabilitat que ens pertoca, que seran les nostres petites accions individuals les que acabaran construint el nostre futur col·lectiu. Des del País de Tots el que fem és treballem essencialment amb les assemblees territorials de l'Assemblea, també amb les assemblees sectorials, i el que hem fet ha sigut, d'una banda, doncs, identificar quines són aquelles zones o quines són aquelles àrees que considerem prioritàries, on hem d'esmerçar més esforços, i ara el que estem fent és donar eines a les nostres territorials per tal doncs, que treballin i que duguin a terme aquest projecte. Estem parlant de zones on potser es concentraria més població indecisa o gent doncs, menys convençuda potser amb aquest projecte, aquelles zones doncs, on és més difícil o que són més complicades potser per introduir-hi el missatge i explicar-nos d'alguna manera tot aquest projecte i aquest país nou que volem construir? Bé, a nosaltres no ens agrada tant parlar de zones complicades, sinó de fet són aquelles zones que són més engrescadores. És el que nosaltres a vegades, mig en broma, en diem el paradís dels independentistes. Perquè és el lloc on podem adreçar-nos i atensar-nos a més persones per tal d'escoltar-les, de saber quines són les seves preocupacions, quines són les seves incerteses o els seus dubtes, intentar, doncs, en la mesura del possible, d'una banda, respondre a aquests dubtes, si és que tenim la informació, i sobretot tranquil·litzar-los respecte doncs, a aquelles incerteses que no tenen una base o un fonament real. I com es fa això? Com es fa per arribar doncs, en aquells sectors de la societat que ho veuen amb moltes incerteses, que no estan gens convençuts ara mateix encara amb la independència. Com s'hi arriba i de quina manera? Doncs mira, s'hi arriba treballant molt, és evident, però sobretot s'hi arriba amb honestedat. S'hi arriba d'una banda amb honestedat, de l'altra amb claredat i sobretot amb raons i amb arguments. Si nosaltres som honestos, si nosaltres no mentim, d'aquesta manera som creïbles. Si expliquem realment quin és el nostre projecte, perquè ens el permeten explicar i a més l'expliquem clarament, és molt fàcil arribar a la gent. Penseu que inicialment el que estem fent nosaltres és reivindicar una obvietat. El que estem fent és reivindicar quina és l'essència de la democràcia, que és el poder votar, és el poder decidir. Per decidir, prèviament, has d'estar informat. El que fem nosaltres doncs, és transmetre aquesta informació, traslladar aquests arguments, traslladar aquestes raons per tal que la gent els valori i que finalment doncs, la gent es decideixi per l'opció que consideri. Evidentment, nosaltres considerem que l'opció que els hi representa un canvi, que els hi representa una millora, que els hi representa una oportunitat, és el votar sí, sí, però cadascú individualment és qui acaba decidint quina és la seva opció i què és el que li suposa
una millora tant individual com col·lectiva més gran. Qui ho explica, tot això? Això es fa mitjançant xerrades, s'expliquen diferents àmbits de la societat, diferents àmbits on es pot millorar amb una Catalunya independent? Doncs nosaltres el que hem detectat és que el que hem de fer és arribar al màxim nombre de persones. Això d'una banda ho fem contactant amb les entitats, de manera sistematitzada, per tal doncs, que aquelles que tenen més membres o que tenen més nombre de socis ens permetin o explicar quin és el nostre projecte o, si no, eventualment, doncs, que ens preguntin quins són els seus dubtes. Aquí sí que donem total llibertat a que siguin les entitats les que ens donin diversos formats i, de l'altra, adreçant-nos a la gent. La democràcia té aquesta grandesa, que és una persona, un vot, i, per tant, totes les persones són iguals d'importants. Ens hem d'adreçar a tothom. El que hem fet doncs, és a través de les nostres assemblees territorials, hem seguit el model de funcionament de la VIA. La VIA catalana ens va funcionar molt bé organitzativament. Els voluntaris, en aquest sentit, doncs, ja els tenim molt engrescats. Per tant, amb aquest model VIA el que fem és, paradetes a nivell de carrer, en què podem adreçar-nos directament a la gent i a les persones per tal de transmetre'ls doncs, això, els nostres arguments i les nostres raons. Però hi haurà també xerrades de temes concrets amb especialistes de diferents sectorials de l'Assemblea? O... Nosaltres el que fem és plantejar-ho més des d'un punt de vista que internament les persones estiguin formades, per això el que fem és donem eines a les nostres territorials, donem eines a la gent. Aquestes eines es poden traduir d'una banda doncs, en un catàleg d'accions que ja tenim, que són aquells actes que poden realitzar, que poden anar des del que és l'activisme individual, del que pots fer tu al teu dia a dia, de coses molt petites i molt concretes, a actes o xerrades més obertes. Actes o xerrades més obertes, algunes poden ser amb especialistes, però nosaltres sobretot ens volem centrar en el debat entre les persones, inclús hi hagi o no diverses posicions. De moment tenim doncs, 13 accions que traslladem i que cada territorial adapta una mica a les seves necessitats. Parlàvem just abans de l'entrevista també del tema de que és un projecte casteller, ara que m'ha fet pensar en, aquesta, doncs, en aquest moviment que ha muntat també doncs, Òmnium Cultural, em sembla el dia 8 de juny, d'aquestes 7 castellers, no? 7 torres que faran per la democràcia de cara al dia 9 de novembre. Què vol dir exactament que és un projecte casteller? Nosaltres estem molt contents d'aquesta iniciativa que ha tingut Òmnium Cultural perquè entenem que el món casteller i els valors dels castells són uns valors que ens identifiquen molt com a poble. Sabeu que el món casteller es basa en els valors del treball i de l'esforç, però a més i sobretot en els valors de la inclusivitat. Quan parlem d'un projecte casteller, el que venim a dir és que tothom hi és important. Des de la pinya, al tronc, els que fan de baixos, els que fan de terços, fins a l'enxaneta que acaba fent l'aleta. I, per tant, el que volem traslladar és que tota petita acció o gran acció que algú realitzi és important per dur a terme aquest projecte. Per tant, és bàsica la implicació de la gent. I quan ho trasllades i quan ho transmets, esperem doncs, també poder-ho explicar al Tarracó Arena Plaça, que és una plaça essencialment castellera, el que estem transmetent són aquests símbols i aquests valors del que representa un poble inclusiu, un poble acollidor, i en el qual del més gran al més petit tots són importants. Per tant, serà igual que els castells, serà junts, serà units que construirem aquest projecte col·lectiu. Quan parlaves petites accions individuals no?, que construiran el nostre futur col·lectiu, aquí entra també doncs, que qualsevol persona doncs, s'adreci a algun indecís que no ho tingui clar i li intenti doncs, explicar o s'expliqui no?, ell com a independentista i li expliqui doncs, com veu aquest procés i la necessitat d'aquesta eina que és un estat propi. Entre qualsevol persona pot participar d'alguna manera en aquest país de tots? Exacte. En el fons el que volem és que la societat s'impliqui, que la societat participi. Per tant, també doncs, traurem en breu uns díptics explicatius sobre això per tal que la gent doncs, abans es pugui informar, tinguin diverses eines, tinguin diverses pàgines web a les quals consultar, però el que en diem nosaltres activisme actiu és això, és que qualsevol persona pot fer petites accions, des de parlar a vegades simplement amb el seu cunyat o amb el cambrer del bar al qual va fer el cafè al matí, sobre quines són aquelles avantatges o quines són aquelles oportunitats que la independència li reportarà o li pot comportar. Recordo aquelles paraules del ministre de l'Interior, el Jorge Fernández Díaz, no?, que deia que per Nadal i les famílies que s'hi es barallaven,
barallaven, que si no es barallaven amb aquest tema, quan precisament és un tema que el comenta tothom, que es parla moltíssim i que en cap moment genera cap conflicte massa gros, si no és senzillament comentar i debatre una mica sobre diferents aspectes. Sí, en el fons, a veure, nosaltres el que considerem és que es pot debatre de tot sempre i quan sigui amb respecte. Una cosa que parteix d'una idea tan bàsica com la democràcia, com poder votar, com que tothom pugui expressar-se lliurement quina és la seva opinió, tots sabem que els dinars familiars, molts d'ells acaben amb conflicte, que en deies tu abans, sí, però per temes molt menors, que a vegades simplement és perquè algú s'ha acabat l'últim bombó o l'última neula, molt més que no pas per temes de com construirem aquest nou estat. A més, està tot construït molt en positiu, no? Tota aquesta idea, l'independentisme fa uns anys es veia com una cosa molt reactiva, molt en contra, diguéssim, de l'estat espanyol, es llegia a vegades des d'aquest punt de vista, i des de que ha començat tot aquest procés és en positiu, és per explicar un nou projecte, veiem les imatges de la gigafoto, tothom rient, és una actitud, molt interessant, no? De fet, crec que el canvi que hem fet com a país en conjunt ha estat aquest. Moltes vegades ho expliquem, que la manifestació del 2012 no va ser una manifestació reactiva, no va ser una manifestació en contra de res ni en contra de ningú, sinó que ja era una manifestació en positiu, que vam començar a mirar endavant. El 2013 el que vam fer va ser organitzar-nos, i el 2014 el que farem serà una altra cosa, que evidentment no direm. Però, en qualsevol cas, el que estem fent nosaltres és construint, i estem construint un país nou. Un país nou representa tenir l'oportunitat de fer millor les coses. I en aquest país nou que estem construint, el que volem des del nostre projecte és que sigui el país de tots, perquè tots formarem part d'aquest nou estat que arribarà. Per tant, la positivitat, el projecte de futur que representa i les oportunitats que representen, crec que és la clau de l'èxit d'aquest procés. Per tant, el que ha de quedar clar, i una de les claus, potser, ara en parlarem també, quines són les principals idees a transmetre amb tot aquest projecte, és que el fet d'aconseguir i assolir un estat propi, d'assolir la independència de Catalunya, és una eina clau per aconseguir un país millor, també. És que, de fet, és la via, és a dir, la independència no és una finalitat, sinó que és l'inici de la construcció d'un nou estat. Per tant, és la via o és la manera d'entre tots junts millorar. Quan parlem del país de tots, el que diem és per què vols tu la independència? I sovint tenim diverses respostes, però la gràcia és que no tothom la vol pel mateix. Per tant, hi ha molts i múltiples motius per voler-la, i en qualsevol cas són per l'oportunitat que representa, per l'oportunitat de canvi, de millora, de projecció cap al futur que representa. Algunes idees també, dignitat, regeneració democràtica, justícia social, tot va una mica lligat amb això que comentaves, no? Sí, de fet, aquests són els ítems amb els quals treballem a la campanya. Quan parlem del canvi com a oportunitat de millora, estem parlant de per què volem aquest canvi. Doncs el volem d'una banda per dignitat. És evident que el que volem i el que estem demandant és respecte. Però no només això, també el volem per regeneració democràtica. Entenem que en un estat independent hi hauria algunes estructures que es modificarien, i es modificarien en positiu. La possibilitat d'incrementar la democràcia, que realment hi hagi una separació de poder, seria efectiva. I també per justícia social. Justícia social quan parlem de construir un país millor per a tothom, és a dir, un país més pròsper i en el qual realment estigui adaptat i adequat a les necessitats de la ciutadania i no la ciutadania a les necessitats de l'Estat. Aquest projecte serà visible properament, els ciutadans de Catalunya ho veuran, em deies abans alguna paradeta, com serà visible? Com ho veurà la gent que existeix aquest projecte i que està tirant endavant el país de tots? D'una banda, sí que és cert que tindrem una campanya, la llançarem a partir de l'Assemblea General també del 5 d'abril, tindrem vídeos explicatius, tindrem cartells, tindrem díptics, però essencialment, per això parlem també de les petites gotes, és una campanya de formigueta. No pretenem tenir una campanya excessivament visible, sinó arribar a les persones una a una. I, per tant, aquesta proximitat, aquesta identitat de la persona que té dubtes amb la persona que l'escolta o que els hi resol,
serà molt més que no pas una campanya mediàtica amb grans anuncis o amb grans mitjans, amb un gran desplegament de mitjans. Ja per acabar, n'hem parlat un moment al principi, el tema de quina era la manera de poder fer arribar aquest missatge en els indecisos o amb gent poc convençuda amb el projecte. Trobeu o heu estudiat també amb aquest projecte que també en els darrers anys, sobretot els darrers dos anys, des del 2012, la Via Catalana el 2013, la gent indecisa o poc convençuda està molt més oberta ara, almenys més receptiva a escoltar, a rebre informació i a mirar de valorar-la? Sí. Aquest canvi s'ha detectat moltíssim, és a dir, a banda del que són els resultats electorals del 2012, tenim resultats d'enquestes, hem fet un estudi qualitatiu, també sabem quins són els targets o quins són les franges tant d'edat com poblacionals on aquesta indecisió és més acusada. I el que sí que és cert és que la gent el que demanda és informació. La gent pregunta i la gent vol respostes, però vol respostes, i tornem al que dèiem a l'inici, vol respostes que siguin creïbles. Per tant, nosaltres no venem la independència com l'Arcàdia feliç, crec que això ho té tothom clar que no serà així, sinó com l'oportunitat de canvi. I aquesta oportunitat de canvi que hem de construir entre tots i que hem de construir tots junts dependrà de nosaltres, de les nostres accions. Sí, sí, acaba sent una responsabilitat per tots, també. Exacte. Molt bé. Per tant, aquesta responsabilitat l'hem d'entomar com una responsabilitat que alhora és una oportunitat. Dependrà del que fem, i crec que la il·lusió col·lectiva d'aquest poble demostra que som capaços de crear un estat de tots, un país de tots, però un estat molt millor, molt més just i molt més pròsper. Perfecte, doncs Irene Martín, coordinadora d'aquest projecte de l'Assemblea Nacional Catalana, el país de tots. Nosaltres, moltes gràcies per ser aquí i anirem seguint atentament aquest projecte de l'Assemblea. Gràcies a tu, Igor, per convidar. Molt bé, doncs nosaltres ens acomiadem, tornem demà, com sempre, 9:45 del vespre amb el programa Fem Via, aquest programa del Punt Avui Televisió en col·laboració amb l'Assemblea Nacional Catalana. Bona nit.